estem a Bigues i Riells inaugurant un nou supermercat de Condis. Aquest és el primer supermercat Condis Life. Condis Life és un nou concepte, modern, innovador. És l'aposta de reinvenció de la proximitat per part de Condis. És un concepte de botiga inspirat amb l'estil de vida dels clients. Volem que representi una nova manera de viure la compra i destaca sobretot per l'atmosfera que es viu en tota la botiga, pels espais, per la teatralització, per la il·luminació. Destaca també per tota l'exposició del producte fresc, perquè Condis Life és sobretot un súper i un mercat. És la combinació entre el millor del súper, els productes ben col·locats, elecció, varietat, ordenació, amb el millor del mercat, que és la sensorialitat dels productes, la frescor dels productes, el servei dels professionals. Això és Condis Life.